Aquesta antologia va ser idea dels dos antòlegs, que un dia em van dir, per què no fem una antologia? I jo vaig dir, molt bé, entens? El Pau Badell i el Jaume C. a l'Horda van començar a posar-se a la feina, a triar entre els meus llibres. Va ser una feina difícil perquè d'alguns llibres ja no en quedaven, o sigui que... I es van posar a treballar i un dia em van dir, ja està feta. I llavors, com que un dels dos antòlegs iniciava una col·lecció de poesia, vaig decidir que la fes ell, que la imprimís ell. A Mallorca. Mallorca és un lloc que m'agrada, excepte amb la calor. Si sabés per què recorro a aquests temes, seria molt més feliç del que soc. Aquests són temes que surten, que cavalquen l'experiència dels anys, que s'imposen en moments determinats i concrets de la vida i que un dia expressen la necessitat de traduir-se en paraules. Soc un animal, això sí, no? M'agradaria ser un gos, perquè almenys un gos de casa bona, també t'ho he de dir, no? Un gos de carrer potser no. Els gossos i els gats han aparegut a casa meva de manera improvisada i un ha portat l'altre en el sentit de que s'hi deuen trobar bé. El primer gat que va venir, que era per les rates, perquè a casa tenia moltes rates, quan hi ha llibres hi ha rates, quan hi ha papers hi ha rates, vaig portar un gat perquè posés ordre, aquest gat va portar una gata, la gata i el gat van fer gatets i així estem. És una qüestió de vanitat personal. La vanitat mata el pollastre, m'entens? El pollastre se sent ben cuidat i vanitós i canta sense adonar-se que la masovera el matarà per Nadal. Jo vaig ser el pollastre de Nadal. Primer, valoro que no m'avorreixi. Després, que no em digui tonteries. Després, que sigui capaç de dir alguna cosa que em faci rumiar o que em faci suspendre el judici, si més no, per una estona. Després, valoro el seu llenguatge nou, la seva modernor, diguem-ne, per no dir modernitat, la seva manera de tractar els assumptes i si té coses a dir o no en té. Així és com un fuster té ganes de fer una bona taula, un paleta té ganes de fer una bona escala, els que treballem amb lletres i frases, amb lletres i frases, volem fer alguna cosa de positiu. No té... A veure, Aristòfanes, en una de les seves comèdies, un dels personatges li pregunta per què serveix la poesia, ja en aquest, 2000 anys abans de Jesucrist. I Aristòfanes li contesta els poetes serveixen per fer-nos viure millor. Jo no ho diria tant, jo diria que els poetes tenen necessitat d'escriure, la gent té necessitat de fer coses i
en la mesura en què aquesta gent és una gent preparada, cultivada o afinada espiritualment, té ganes de fer coses ben fetes. I els donaria el consell de que no escrivissin fins que no tinguessin alguna cosa per dir, fins que no tinguessin a dintre alguna cosa que els exigís sortir a l'exterior. Ho diu aquell tipus de poesia que només és verbalisme, ho diu aquell tipus de poesia que juga amb les paraules només pel seu so. Això ja està fet, ja està molt passat, al començament del segle passat ja ho feien així. Ara es necessita alguna cosa nova. Estic sempre a l'expectativa de qui em pot sorprendre. No, si repeteixen els cànons del començament del XIX o de després de la Primera Guerra Mundial o després de Celan, no em diu res, és tornar a sentir sempre la mateixa cosa. Per això crec que s'escriu massa aviat, la gent alaba els joves massa de pressa i després no fan res de bo. Els hi maten, amb els elogis els hi maten el cuc de voler expressar-se cada vegada millor, de trobar un llenguatge propi, de trobar un llenguatge personal, una manera de dir que sigui seva. El tema és el que han de buscar dintre seu. Sabem que el tema no serà mai un tema molt original, perquè els problemes de la persona, els problemes de la visió, els problemes del coneixement, sempre són iguals, des d'Adam i Eva. Vol dir que el que hem de buscar són noves formes de dir, expressar i materialitzar aquests cucs interiors. No et queda temps per lamentar-te. Revolta't. Rebenta el cub on l'odi fermenta i enverina mots i seny en va. Són cendres les promeses del foc malaguanyat dels dies joves. No tens ja el ganivet amb què podies tallar les ombres. Només et queda la vergonya d'haver fugit per sobreviure. Ja no ets tan nen com creies. No tornaràs a néixer. Jo vaig ser el pollastre de Nadal.